aquesta, no? Aquestes compres col·lectives empoderar-nos tots nosaltres, aprendre, estar junts, compartir, preguntar, gràcies a l'equip tècnic que hem vist també, i ja està, aquí estem. Com ens sabien? Sí, sí. Bueno, soc part de l'equip de foment de l'autoproducció dins l'equip tècnic i bueno, principalment estem fomentant les compres col·lectives de diferents llocs, i aquesta doncs, és la tercera edició que es fa aquí a la zona de Barcelona, i les compres col·lectives el que pretenen és agrupar un conjunt de gent per poder fer les compres col·lectives, per poder fer instal·lacions fotovoltaiques d'autoproducció i així doncs, trobar una empresa solvent, que en aquest cas és Vancells, que té experiència i que pugui donar doncs, un bon servei a les persones sòcies, i també doncs, com hi ha altres avantatges, com per exemple en aquesta compra col·lectiva tenim una instal·lació 50+1, que és una instal·lació gratuïta que seguirà com a entitat que es decidirà des del grup local de les zones. Llavors, bueno, doncs tenim com... Les compres col·lectives fomenten això, no? Que ja dit l'Anna, és una de les formes de poder tirar cap a la transició energètica descentralitzada. I bueno, aquí tenim en Roger de Vancells, que ens explicarà una mica concretament com funciona aquesta compra col·lectiva de Camaco, i després també podeu anar fent com les preguntes que vulgueu de la compra col·lectiva, una mica si teniu alguns altres dubtes després com funciona l'autoconsum o alguna cosa, doncs podeu aprofitar que estem aquí. Molt bé, bona tarda a tots. Primer de tot, gràcies a Sobreenergia i al grup local de Barcelona per poder participar a la segona edició del Camaco Smart. Jo soc Roger Vancells, jo soc aparellador, soc el soci fundador de Vancells Ecotècnics, i abans de començar a explicar una mica doncs, com és aquesta compra col·lectiva, com hem tramitat la primera edició, com estem tramitant ja la segona edició, quins són els kits i quina és la logística i el dia a dia nostre i vostre també a l'hora de contractar aquest tipus de kits. Llavors, inicialment el que vull dir-vos és qui és Vancells. No, Vancells és una petita empresa formada per enginyers, enginyeres, instal·ladors, tècniques administratives, que ens dediquem doncs, a energies renovables. Som pioners en el tema de l'autoconsum fotovoltaic, doncs, des del 2011 que estem executant i legalitzant instal·lacions. Tots sabem que fins al 2018, aproximadament, la norma espanyola per poder legalitzar i portar a terme aquest tipus d'instal·lacions no afavoria, no, realment no afavoria gens en el tema d'instal·lacions petites de consum de menys de 100 kW. Van passar per l'impost del sol, van passar per diferents tràmits de menys sortits, i això va fer doncs, que des del 2011 van començar a fer una instal·lació. De fet, la primera instal·lació que vam fer nosaltres va ser aquí a Barcelona, en el barri de Sants, en un edifici de 7 plantes d'alçada, amb dos àtics, amb uns panells solars de 95 watts de potència, que era una de les potències màximes que hi havia doncs, el 2011. Era diferent perquè era d'un espai, era un habitatge d'un espai d'arquitectes que havia fet una terrassa sobre la cuina i per tant volia el tetle que fos transparent, que poguessin veure el cel. Però que feu una idea, la instal·lació, la vam legalitzar-la, vam tardar un any i mig per legalitzar aquesta instal·lació. Un any i mig perquè hi havia el punt de connexió, Endesa es ficava molt amb el tema dels comptadors, perquè els comptadors deien que eren bidireccionals quan no ho eren. Però feu una idea, aquest excedent que s'anava cap a fora li facturava a l'usuari, al client, com si fos energia importada a la xarxa. Per tant, era un problema greu, perquè el client no estalviava, sinó que s'haurà pagava més, en aquest cas. No? Tot això va haver-hi un camí, va haver-hi un llarg procés, fins a arribar al 2018, que es va abolir l'impost del sol, es va afavorir la legalització simplificada, i això ha fet doncs, que realment el consum individual eclosió. Hi ha hagut un boom en aquests últims anys que ha fet doncs, que hi hagin moltes instal·ladores, molts operadors que ofereixin doncs, aquests serveis. No? Nosaltres, durant aquests anys, doncs, que no va haver-hi molta feina, com t'entenguem, des del 2011 amb la crisi econòmica i fins al 2015, que tenim la construcció, en termes d'instal·lacions, no vam tenir molta feina,
vam apostar doncs, per la formació. Per la formació, per aprendre, per buscar aquells materials que realment mereixien la pena. I vam arribar doncs, quan va sortir tot aquest reial decret del 2018, el 2019 ja vigent, doncs, que estàvem al peu del canó, estàvem just davant i per tant doncs, la legalització i les instal·lacions podien sortir. Comptem amb instal·ladors propis. Tenim tres equips d'instal·ladors, per tant, doncs, aquests instal·ladors no només venen a instal·lar, sinó que us expliquen i us narren què és el que hem fet i com hem procedit. Una de les apostes que hem fet al llarg del 2022 ha sigut eliminar quasi tot el paper de l'empresa. Hem digitalitzat tot pensés. Això vol dir que inicialment, quan començàvem a l'escap d'any d'aquestes obres que fèiem del material utilitzat i marcar els números de set i tot el pagament, que és molt important per les garanties, ho fèiem en paper. I aquest paper era tediós perquè el mecanisme de guardar-lo, d'escanejar-lo, de penjar-lo, etc., era un problema. I vam digitalitzar l'empresa de manera que absolutament tots venen en tauletes i no només fem les visites tècniques i tot el procediment de legalització i documentació tècnica via online, sinó que tot el procediment d'instal·lació, organització, planificació, control de l'obra, escandall i el post d'instal·lació és també online. Per tant, no tenim papers per aquí al mig. Nosaltres estem a Mataró. Nosaltres físicament estem a Mataró. Disposem d'un local en el campus de Mataró, no tenim campus, en els baixos, i disposem d'un magatzem on guardem tot l'estoc de material. L'any passat va haver-hi un boom als catalogs d'instal·lacions o les fotovoltaiques venien de la pandèmia de Covid, fet que va provocar que hi havia poc material. I el material poc que hi havia acabava molt en subministrar-lo. Ens vam avançar una miqueta i a través del magatzem vam estocar molt de material. Això ens va permetre poder executar la compra col·lectiva del camp comú, més de les instal·lacions d'avancells, sense que l'usuari final, el client final, tardés massa en aquest sentit. Som 15 persones, ja us ho hem comentat, i l'inici d'avancells és de Sant Boi de Llobregat, perquè és l'origen d'allà. Llavors, per fer-ho 5 cèntims, el pare es va quedar sense feina, vam iniciar avancells i fins ara d'avui els tenen els dos comparant aquesta societat. Tenim una pàgina web, que és l'avancells.com, que en breu l'haurem actualitzat. Aquí dins no només podeu treure o conèixer més informació nostra, sinó que també podeu veure projectes, ens podem comunicar en aquí a través, i allà a la dreta teniu el vostre contacte directe. La Yara potser ens està... aquí, perdona. Hi ha un correu que és genèric, que després us comentaré, que es diu autoproducció@avancells.com. En aquest correu ens podeu escriure, ens podeu preguntar, ens podeu fer qualsevol tipus de suggeriment. I després tenim un telèfon que és el telèfon fix de l'oficina. Si truqueu de dilluns a divendres, doncs us atendré les vostres trucades. No obstant, si seguim endavant, què és l'autoconsum solar? Segurament ho sabeu, si ho sabeu de sobres, i per tant doncs farem una pintallada molt ràpida, però bàsicament ve a ser la generació d'aquesta energia procedent del camp solar, procedent d'una instal·lació solar fotovoltaica, i per tant doncs, autoconsumir-la directament a dins dels nostres habitatges, a dins dels nostres edificis. Això vol dir doncs, que fins ara que teníem en ment doncs, tenim dues tarifes, que és el període de punta i el període de vall, fins a 15 kW de potència contractada, sempre teníem pensat doncs, col·loquem aquells aparells que consumeixen més en hores baixes, perquè d'aquesta manera estalviem l'electricitat. Quan fem les visites tècniques, sempre diem el mateix, i és de que en el moment que tenim una instal·lació solar muntada a casa nostra, no és que la tinguem muntada dins d'un bidet, és quelcom pedagògic. Vol dir, quan dic pedagògic, em refereixo de que sabem quan consumim, però no com consumim. I aquest com és el més important. Perquè moltes vegades ens trobem que quan veiem les formes de consum que hi ha al llarg de les 24 hores, observem doncs, que hi ha uns pics de consum o uns aparells que consumeixen energia elèctrica que no teníem controlats. I és més, el no tenir-lo controlats potser són objecte de desplaçar aquests consums. I desplaçar-los a on? A les corbes de producció. Per tant, tots aquells consums que puguem desplaçar
a dins de les hores de producció solar, sense solapar-los entre ells, sinó fent un repartiment lògic i còmode, també per a la família, si ara no ens avoriem ara. Dic, no posis el forn a les dues que mega sol, però no, escolta, amb el rostit s'ha de fer. Sí, per veure, no? Sí, tampoc ens hem d'avoriar en aquest sentit. Però el que vinc a dir és que si som capaços de canviar una mica dins de les nostres possibilitats d'aquests hàbits de consum, podem aconseguir que l'estalvi sigui major. I per què dic major? Perquè a tots els preinformes que iniciem, abans de fer la gira tècnica i podeu veure els kits seleccionats, si són objecte o us pertany, o us correspon o correspon, venen d'unes formes horàries dels consums que teniu i dels hàbits que teniu actualment, que són corbes horàries que ens envia directament de Somenergia. Per tant, quan aquestes corbes horàries les posem en el preinforme, coneixem o podem interpretar, millor dir, els hàbits horaris o els hàbits de consum que teniu actualment i que possiblement canviem quan tingueu la instal·lació solar. Doncs en aquests percentatges que veieu de quota d'autoconsum, cobertura solar, d'aquells quilowatts hora que podeu arribar a estalviar més o menys, segurament aguantaran, molt o poc, però aguantaran. Perquè realment quan veieu que teniu una producció, veieu, això és un esquema molt bàsic que surt, veieu doncs, la producció solar que teniu a la part de dalt, a la part esquerra el consum de l'edifici o de l'habitatge, i a la part dreta vindria a ser la xarxa de distribució, podreu veure, per exemple, doncs, que a la casa té un consum d'uns 1.200 watts, estem generant 2.100 i, per tant, la resta ho estem abocant directament a la xarxa de distribució. Quan això és reiteratiu, quan això es repeteix al llarg del dia a dia, en laborables per una part, i festius i cap de setmana per una altra, normalment les famílies tendeixen a prendre decisions. Decisions tan simples com no programar molts rentaplats perquè se'n lligui les fotos, sinó que programar molts rentaplats, per exemple, a les dues del migdia quan hi planteja. Per posar un exemple. O senzillament no programar la rentadora perquè se'n lligui les 6 del matí, sinó que programar la rentadora doncs, a les 10 o les 12 del matí. O termos elèctrics, qui el bon tingui. Termos elèctrics també es poden programar. Llavors, tot això és la pedagogia que us comento a l'hora de tenir una instal·lació solar. Aprenem com consumim i ens ajuda amb el tema de la instal·lació solar. Aquest excedent que estem enviant cap a l'exterior, cap a la xarxa de distribució, es pot canalitzar de moltes maneres. La primera és la compensació simplificada de la factura d'electricitat. Què vol dir això? Vol dir, doncs, senzillament que un cop hem acabat la instal·lació que hem legalitzat, Somenergia us contacta. Us contacta dient doncs, que han rebut els documents de legalització i que, per tant, el vostre contracte passa a un d'autoproducció. Això vol dir que apareix una línia més a la vostra factura d'electricitat, que ve a ser o computada o ve a ser marcada com a energia excedentària. El cost del quilowatt hora, doncs, que sigui vigent en el moment que es fa el contracte. Què vol dir això? Que tots aquests excedents que esteu enviant cap a l'exterior són compensats en el mateix preu, tres períodes o dos períodes, a dins de la factura d'electricitat. I ara més encara, perquè recentment acabo de posar en marxa el flux solar, que el flux solar és vulgarment coneguda com aquesta bateria virtual. Per tant, què ve a ser aquesta bateria virtual? Fins que no apareix aquest terme de bateria virtual, l'ordre del dia era intentar no sobredimensionar molt la instal·lació solar. Aquesta era, diguem, les bones pràctiques. Per què? Perquè al final el que no pot ser mai de la vostra factura d'electricitat és que sigui inactiva. Les comercialitzadores o la distribuïdora no donaran diners perquè vosaltres heu generat més electricitat en termes econòmics que no pas el que heu consumit. Per tant, quan el terme d'energia de la vostra factura arribava a zero entre energia autoconsumida i energia excedentària, aquesta energia que encara es produïa es computava com a no compensats. Eren uns no compensats. En alguns preinformes que vam enviar en el CAMACU1 i en altres instal·lacions apareixen amb unes ratlles vermelles. Què vol dir aquestes ratlles vermelles? Fins que no apareixia el flux solar, volia dir que aquesta energia es perd. Es perd de cara a l'usuari. L'energia ni es perd ni es troba, d'acord? De cara a l'usuari no rep cap tipus de compensació, sinó que és regalada.
podem mirar d'una altra manera. Estem millorant els mitjans de generació d'electricitat, de la xarxa de distribució i, per tant, som així altruistes, que pot ser interessant també aquesta visió. Però a nivell familiar, aquesta energia no compensada no rep cap tipus de compensació de cara a l'usuari. Amb el flux solar això ha canviat. Ha canviat perquè, al final, què és el que passa? La norma ens diu que els balans, les compensacions són mensuals. No són anuals, si fossin anuals ho tindria molt fàcil, però són mensuals. Això vol dir que si el mes de maig o el mes de juny el meu terme d'energia ja és zero, no té molta lògica, perquè si jo genero més al mes d'estiu i a l'hivern em falta més energia, per què no puc aprofitar jo aquesta electricitat? Això és el que fa la bateria virtual, aquesta energia no compensada es queda emmagatzemada en format econòmic, que és una energia la bateja com a sols, i que, per tant, aquests diners que teniu en aquesta guardiola els podeu fer servir, i aquí perdona'm si dic alguna cosa que no està bé, el podeu fer servir en una factura futura per poder descomptar aquesta factura. Per tant, aquesta energia excedentària no compensada, aquesta que perdíeu raó econòmica de l'inici per subdimensionar la instal·lació, ja no es perd, sinó que està emmagatzemada en aquest sentit. L'altra part és una bateria física. Per tant, doncs, què fem amb una bateria física? Instal·lem a casa aquesta bateria de liti, que aquests excedents que estem enviant inicialment cap a la xarxa de distribució, els emmagatzem a la bateria. Evidentment, quan la bateria està plena i està al 100%, ho seguim abocant a la xarxa de distribució i entrem en el mètode de compensació simplificada i en el tema del flux solar, si és que hi arribem. D'acord? Posar la bateria a casa, una bateria a casa, hi ha uns pros i uns contres. El contra més important és l'econòmic. En instal·lacions petites és pràcticament doble aquesta inversió. Perquè si algú té les bateries és que són cares. Són cares. Els pros quins són? Que augmentem les quotes d'autoconsum. És a dir, de forma majoritària, la generació d'energia solar és antagònica als nostres hàbits de consum. No en termes de pandèmia, sinó en termes que la gent surt a treballar, porta el nen a l'escola, està fora de casa, etcètera. Per tant, quanta més energia genera, menys autoconsum, menys hi som a casa. Per tant, aquest excedent augmenta en les hores centrals del dia. Si som capaços d'agafar aquesta energia i ens embala la bateria, quan es posa el sol o el dia és una mica més rúfol, la bateria comença a funcionar. I per tant, aquesta energia que ho hem engegat a la tota del migdia, la comenceu a fer servir ara a les 5 de la tarda, ja en ple hivern, a les 6, a les 7, a les 8 de la tarda, o en el moment que sigui. És un sistema que funciona de forma automàtica. No teniu cap tipus de tall de subministrament, no noteu res en absolut, i a més funciona en paral·lel. Què vull dir que funciona en paral·lel? Que en certs moments donats, podeu estar traient, podeu estar enviant energia general, camp solar, cap a la casa, bateria cap a la casa i, a més, importar energia de la xarxa. Poden funcionar les tres a la vegada. Per tant, doncs, ens podem trobar en aquest moment. I no notareu res, senzillament, doncs, que la factura d'electricitat us baixarà, en aquest cas. Tots els inversors, sense excepció, perquè això també és una controvèrsia important, sense excepció, tenen una norma que és antagònica tot plegat i és que si no hi ha subministrament elèctric del carrer, no funciona. D'acord? No funciona. Queda parat. Queda parat per un tema de seguretat. Queda parat perquè necessiten tenir l'efecte anti-illa. Vol dir, doncs, que si no tinc subministrament elèctric i tinc un excedent solar, com en aquest cas, no tinc on enviar-lo. No tinc on enviar-lo. Per tant, no pot funcionar. Llavors, els fabricants, davant d'això, han començat, o de fet ja fa un any i mig, que van començar a treure solucions davant d'aquesta situació, perquè realment, potser a Barcelona no és tant, però si ens anem a altres municipis de Catalunya que tenen talls de corrent més sovint, sí que són ben necessaris. Però per fer una idea, són un aparell, que també estan a dins dels kits, que es diuen backup, el backup i el backup box, que el que fa és
un circuit d'emergència, un circuit de càrregues crítiques, li diuen. No és subministrar electricitat a tota la casa, això no és així, sinó que subministra electricitat a un circuit com a màxim de 25 amperes, que estem parlant, per exemple, les neveres, una càrrega crítica de neveres. Si se'n va l'electricitat, tenim molts diners a les neveres de congeladors. Per tant, doncs, no volem que això es faci molt bé. Una altra càrrega crítica podria ser la parella dels endolls controlats. Clar, o sigui, en una casa normalment tenim un sol circuit que és el C2 i els 30 amperes, que hi ha totes les parelles de corrent. Clar, i podem connectar qualsevol cosa. Però si ho tenim controlat, en el moment que se'n va l'electricitat, a través d'aquest que és la casa, fa una commutació. Aquesta commutació, aquesta maniobra, el que afavoreix és que l'inversor segueix funcionant sempre i quan tingui una bateria. Sempre i quan tingui una bateria. Per tant, doncs, aquesta era l'altra cosa. Passem, aquestes vindrien a ser doncs, unes imatges de mostra de què seria doncs, una instal·lació solar per un habitatge residencial. A l'esquerra tenim el camp solar. Fem servir estructura d'alumini anoditzada. És important el tema anoditzat, perquè l'alumini, realment, si no és anoditzat a 6 quilòmetres del mar, té oxidació. Per tant, doncs, estem a Barcelona, estem a menys de 5 quilòmetres del mar, que el camp és normal, tot alumini que sigui a l'exterior ha de ser anoditzat. Per tant, les estructures que fem servir són anoditzades i d'alumini. Fem servir també doncs, panels solars, clar, els explicaré quins són. Al mig tenim l'inversor solar, l'inversor és quadrat, global, té tres llums en el centre. Aquests llums podeu identificar-los molt fàcilment perquè són de color verd, bastant intensos, i en el manual que us enviem al final de la instal·lació no és un manual que vingui del fabricant, sinó que és un manual que hem redactat nosaltres, que us expliquem quines són totes les parts de la instal·lació, què és l'inversor, com llegir el codi de llums, al final té tres, és molt fàcil que us ho explicaré, i si tenim bateria, com reconfigurem la xarxa d'internet si canviem el proveïdor, són diferents preguntes o dubtes que ens han anat arribant i que anem actualitzant aquest manual i l'anem enviant. Llavors, els tres llums que tenen són molt senzills, al final tenim energia de corrent continu, que ve del camp solar, energia de corrent altern, que és la que injectem a la casa, i internet. Tenim aquestes tres llums. Per tant, en un dia assolellat, perquè un inversor estigui funcionant bé, vol dir que el LED del corrent continu i el LED del corrent altern han d'estar en verd fixes. Amb això nosaltres podem saber que l'inversor funciona, o que funciona, sense visualitzar les dades. A més, a la part de la dreta, que hi ha el LED d'internet, de tant en tant fa una pampalluga, que vol dir que envia dades. Configuració d'aquest llums LED dins d'un dia assolellat, a les 2 de la migdia d'un agost, que no siguin aquests, vol dir doncs, que li està passant quelcom. Pot ser doncs, que el diferencial hagi saltat, per exemple, per tant s'hagi de rearmar. Pot ser doncs, que s'estigui actualitzant, al final els inversors són també aparells electrònics que necessiten actualitzacions de firms, actualitzacions electròniques perquè vagin millorant en tots els seus processos. Per tant, doncs, pot ser que algun dia, de forma automàtica, a la nota del migdia d'un agost, en ple sol, l'inversor no funcioni per aquest. Doncs, heu d'esperar una miqueta i veure si realment es torna a rearmar. A la part de la dreta, el que tenim és el que nosaltres li diem el meter, vulgarment parlant com el meter, o el power sensor. Què fa aquest aparell? Aquest aparell, encara que no sembli, és un dels més importants, perquè aquest és el xivarro. Aquest ens diu quanta energia consumim a casa. Al final, si no tenim aquest aparell, la instal·lació solar funciona sense cap tipus de problema. Però només veieu la generació solar. No veieu el consum que hi ha, no veieu l'aprofitament, no podeu posar la bateria, etc. Llavors, aquest aparell es comunica amb l'inversor via el cable. Hi ha un cable, i el que fa és que li va enviant informació a través d'un toroidal. Un toroidal és una pinça. És una pinça que abraça un cable. El cable que arriba, potser no es veu molt bé, però diria que és aquesta pinça d'aquí. El que fa és abraçar
la fase. La fase neutra, una abraça la fase, per tant, enllegeix la intensitat que passa per aquest camp de gel. L'envia a l'inversor i l'inversor ho eleva tot cap al portal de fusió solar, de Huawei. Si a més tenim una bateria, el que fa l'inversor és, com que coneix quin consum tenim a la casa i coneix quina és la generació solar, pot dirigir aquesta energia si l'envia a la bateria, l'envia al consum o l'envia a xarxa de distribució. O sigui, ell és el director d'orquestra, en aquest cas. Si hi ha alguna pregunta, la client, eh? No. Pots passar? A veure, el flux aquest solar ha dit o insinuat que només se comptabilitza per mes. Però avui dia n'hi ha ja gent que està parlant de el bolsillo energètic per a determinades fases del consum familiar, èpoques de l'any, que hi més consum, com el invern, si no l'has gastat en uns mesos, per exemple, en una segunda residència, que està poc i pones plaques solars perquè tens teulada pròpia i lo montes, te lo guardan para esas temporadas del año que no lo consumes. Parece que tú decías que solo mes a mes el balance eléctrico. No. Perdona si me cambio al castellano. O sea, si quieres te contesto yo, pero o sea, lo que estaba diciendo es que la legislación tal y como está ahora, la compensación simplificada de excedentes es mes a mes. Sí. El flux solar lo que sí que permite es pasar esos excedentes no compensados que puedes tener en la factura a otros meses posteriores. O sea, sí que se claro. Permite tener en otros meses. O sea, se puede. Sí, sí. Lo que pasa es que ahora mismo se aplica de forma automática. Es que esto lo consulté yo con Soma Energía. Sí, bueno, o sea... Porque estoy en un pueblo de Terol. Y ya vengo y estoy aquí, va a enterar, digo, estaré. Ostras. Que va a estar allá y aquí sin pantalla. Està jubilat. I allí ho vas muntar, però hi ha moltes estones que estic aquí a Barcelona, a casa la filla, o a l'apartament on sigui, i aquella continua treballant i està produint. Però van pactar això, que ho guardaríem i que a l'època d'hivern, quan necessites més energia per calefactors, perquè sí, o per anul·lar la calefacció antiga de carbó i de llenya, que jo no l'anul·laré. I em dic que l'anul·lava, diu, no, el que està fet es queda. I me l'han muntat fa ara 10-12 dies. Estem encara en els papers i tot això. I venia tot això per informar-me de cara al pis d'aquí de Barcelona, per exemple, que també té Som Energia, no totes les meves, els meus contractes, que tinc 4 amb ells. O sigui, el flux solar ara mateix està activat des de mitjans de novembre. Sí que les persones, bueno, no sé si quieres quedar en castellano, que les persones que tenien... No, pues parla en català, però vale. Jo no, m'expresso vale. També millor en castellà, sí, sí. La llengua sí. Meva materna. Doncs les persones que tenien el contracte amb autoconsum sí. D'esta... gener de 2022 hem estat guardant tots aquests excedents no compensats que s'han transformat en sols. Sí, això me l'han dit que ara sí, estarem sí. En aquest procés. O sigui, ara ja, la documentació. Ara ja s'està... O sigui, un cop que ja tinguis la instal·lació legalitzada, quan tinguis excedents no compensats, es transformaran en sols. Sí. I això s'anirà aplicant com a les següents factures. A les següents factures d'energia en forma de descompte. Més enllà del tema de la compensació simplificada d'excedents que seguirà estant. Gràcies. I les factures ara mateix poden arribar a ser zero. O sigui, hi ha gent que ara mateix té factures zero gràcies a aquest flux solar, perquè ha estat acumulant excedents durant gairebé 2 anys. Ja. Sí. Has mencionat la funcionalitat de Basca, crec. Sí. Per si hi ha un tall de llum, poder alimentar una nevera, no? Per exemple. Això està inclòs a tots els kits, per exemple, de Can Arrugló? O és una opció? No, el tema del backup és un addicional. És un addicional que parlarem dels kits i els addicionals que hi ha aquí va bé. No, tira enrere, perquè m'interessava, abans d'entrar als kits, m'interessava molt
explicar-vos la particularitat de Barcelona. Barcelona és molta Barcelona. Llavors, no només logísticament per arribar, doncs, a que la instal·lació té els seus pros i els seus contres, sinó que a més, doncs, tramitar amb l'Ajuntament de Barcelona també té un seu. Per sort ho tenim pràcticament tot automatitzat, però sí que és quelcom que us vull explicar perquè realment s'explica en part en el preinforme, quan es fa la visita tècnica també s'informa de tot plegat, i en comunicacions que t'escrivim a través de la intranet, que després us explico la intranet, que és quelcom molt important també, i de, per correus electrònics, és quelcom que el primer que us demano és paciència. El primer que us demano és l'Ajuntament de Barcelona. D'acord? Llavors, com funciona? Barcelona fa uns anys, ho dic al revés, a la resta de municipis el que fem és registrar telemàticament la sol·licitud d'instal·lació solar amb la documentació tècnica directament a l'Ajuntament. Perquè els serveis municipals i els serveis tècnics i els serveis administratius el recullen, el revisen, el validen i emeten les taxes corresponents. Barcelona no és això. Barcelona aquestes feines les ha delegat directament, totes, sense excepció, als col·legis professionals. Què són els col·legis professionals? Col·legis d'aparelladors, col·legis d'arquitectes, col·legis d'enginyers tècnics, col·legis d'enginyers tècnics industrials, etc. Són aquests col·legis que el que fan és emeten el que no te diríem el IIT, l'informe d'idoneïtat tècnica. Què ve a dir aquest informe? Ve a dir que la documentació que es presenta a l'Ajuntament de Barcelona reuneix tots els documents, tots els apartats i totes les garanties necessàries perquè pugui ser tramitat com a comunicació immediat o com a comunicació diferit. Aquestes dues coses. Per tant, el primer tall que fan la resta d'ajuntaments, que revisa la documentació des del propi ajuntament, això ho ha delegat directament en els col·legis professionals. Aquest IIT, aquest informe de tècnica, té un cost, doncs aquest cost també està especificat en aquest preinforme que emeten al Col·legi de Treballadors. En aquest cas, el Col·legi de Treballadors, en aquest cas. Després, també s'ha d'avisar d'aquest projecte. S'ha d'avisar perquè les ordenances fiscals de Barcelona deixen molt explícit que per objectar o per aconseguir o sol·licitar les bonificacions fiscals de l'IBI, al final són importants, el projecte va estar avisat. A nosaltres, avisar-los o no avisar-los, ens és bastant indiferent. Però l'ordenança fiscal ho demana. I el que tampoc voldríem és presentar-los sense avisar i que després l'usuari final es quedi sense aquesta bonificació. Un cop hem passat aquest informe d'idoneïtat tècnica, ve el segon punt. I és que hem de presentar la documentació a l'Ajuntament amb aquest informe. Però d'aquí entrem en el que abans de tot això se li diu la consulta prèvia, que segurament, si esteu, si l'heu sentit, doncs, què és la consulta prèvia? Informem a l'Ajuntament què és el que anem a fer i quina documentació s'ha de presentar. I aquí se'ns diu la documentació que s'ha de presentar en diferents formats, quatre documents, amb uns títols, amb uns marges, està tot molt quadrat, però és que a més també ens diu si el comunicat és un assabentat d'obres, una comunicació prèvia d'obres, que és el més ràpid que podem aconseguir, o és un comunicat diferit. I aquí entrem amb l'escala temporal dels segles. Què vol dir diferit? Vol dir que, per exemple, estigui en un entorn protegit. Si sembla que a partir del voltant hi ha el Sant Pau, per tant vol dir doncs, que grans parts dels edificis que rodegen en Sant Pau estan protegits. I per tant, si estan protegits, hem d'anar a patrimoni. Què vol dir això? Doncs que un cop tenim la consulta prèvia i abans d'aconseguir aquest informe d'idoneïtat tècnica, hem de fer la consulta a patrimoni. Tot això, que sembla molt gros, nosaltres ho tenim per la mà. Ho tramitem nosaltres, ho enviem nosaltres, rebem la resposta nosaltres. L'únic que heu de tenir, en aquest cas, que se us informa prèviament, és paciència. Perquè si és un comunicat immediat, és bastant ràpid, perquè en el moment que tenim aquest informe tècnic ja passem a
a comunicació prèvia d'obra és immediata i ja podem buscar una altra instal·lació. Però si és un diferir, no només hem d'esperar com a mínim 30 dies perquè Patrimoni digui quelcom un cop registrada la sol·licitud, sinó que un cop passat aquests 30 dies hem d'esperar 30 dies més un cop entrat a l'Ajuntament. Per tant, doncs, com a mínim ens n'anem a 2 mesos. Llavors, en què ens trobem? I això va ser quelcom que vam parlar a la primera edició. Estic una mica refredat, perdoneu. Les fraccions de pagament, que fem el 50%, 40% i 10%, en els casos que ens trobem, que són uns comunicats diferits, aquest primer pagament el dividim en dos. Perquè també volem saber, volem esperar què diu Patrimoni davant d'això. Tampoc ens volem trobar que els motius que siguin, no sé, doncs que vulguin panells de cua roses, no ho sé, ho invento, d'acord? Doncs que no es puguin tirar endavant el projecte. Llavors, en aquest cas, no volem que, en aquest cas, la persona sòcia pagui el 50% del projecte per després tornar-li els diners d'aquest 50%. O sigui, anem a dividir aquest primer pagament en el cas d'un comunicat diferit i, al final, la persona sòcia no fa un desembolc de diners molt gran sense saber si al final doncs, tindrem el bloc de patrimoni en aquest cas. Tot això és informat d'una visita tècnica, perquè abans de venir, i és una altra millora que hem fet a la segona edició, és fer aquesta consulta prèvia prèviament. Abans de venir a veure'ls, fem aquesta consulta prèvia. Per tant, ja venim informant-vos de com serà aquesta tramitació. I un cop tenim la comunicació prèvia d'obres, doncs llavors comencem l'execució de l'instal·lació. Tot això us anem informant a través de la nostra intranet. Podem tirar una mica endavant sobre la teva intranet i després al final fem els kits, tira endavant. Endavant. La prèvia i aquesta després. Aquesta. Què és el que tenim nosaltres? Al final el que volem és, nosaltres tenim molt clar on està cada expedient de la compra col·lectiva i quin més o menys de temps, quina aproximació de temps pot arribar a tenir. Però vosaltres no ho sabeu si no ho podeu veure. Per tant, nosaltres hem de disposició, tenim un intranet, que és intranet.vancells.com, que cada persona soci que ens contracta se li dona un enllaç directe. Què diu aquest enllaç directe? Aquest enllaç directe doncs, apareix totes les dades del contracte que heu fet a través de Vancells. Podeu veure quines són les fases d'evolució del vostre projecte i també us podeu descarregar tota la documentació que això genera. D'aquesta manera el que fem és centralitzar tot l'expedient en una sola pàgina i no ens estem enviant correus electrònics amunt i avall que al final només un document s'acaba. Si entreu dins de la intranet, allò us ho podeu descarregar tot. Però és que a més a la part de baix de la intranet hi ha un record on us podeu escriure. Si ens escriviu aquí, en lloc de... I ara us diré una cosa, però no és perquè no us truqueu, no us envieu correus, nosaltres encantats, però si ens escriviu a través de la intranet, el missatge arriba directament al tècnic que porta l'expedient i per tant us contesta més ràpid que no pas trucant i deixant la nota. O enviant un correu electrònic a autoproducció, que el que fa és un correu genèric que administrem 3 o 4 persones. Llavors, si ens escriviu a través de la intranet, allà mateix ens escriviu el vostre suggeriment, consulta, dubte, senzillament preguntar com està el vostre expedient, la persona, el tècnic que porta l'expedient, us contestarà més ràpid que no pas fer-ho d'una altra manera. Llavors, si passem a la següent, aquí el que podem veure és les fases del projecte. Les fases del projecte són totes aquestes i tenim en verd. El color verd significa, l'últim color verd significa la fase actual en què està el projecte. I la fase de color gris vindria a ser, doncs, aquella que no pertoca o que no s'ha fet. Per exemple, en el moment en què veiem a través del portal de Sobreenergia que hi ha un nou inscrit, el traslladem directament al nostre intranet. I automàticament se us envia un correu. Se us envia un correu des d'autoproducció dient-nos quin és l'enllaç i les credencials per accedir-hi. I quan entreu dins, veureu les vostres dades, el vostre kit seleccionat amb el número de panells, el tipus d'inversor, d'addicional, si és que n'hi ha, i tindreu doncs,
primer de tot l'espai del projecte i després els arxius dels carnacoles. El primer que fem és l'estudi pressupost. Aquest estudi pressupost és el preinforme. Vosaltres, quan us inscriviu una compra col·lectiva, mireu el consum anual que teniu i en seleccioneu un. Seleccioneu un que és el que creieu que és adient per a vosaltres, ja sigui de 6 panells o sigui de 16 panells. Som nosaltres després que comprovem que aquest kit que heu seleccionat és el que us correspon. El que tampoc volem és que seleccioneu un kit que no s'adecui al que vosaltres necessiteu. Al final, el tema de, el que dèiem, sobredimensionar la instal·lació, una miqueta pot ser interessant pel tema del flux solar, però tampoc ens passem. Tampoc ens passem perquè podem arribar a tenir que aquest flux solar vagi augmentant i augmenti més que no pas que baixi. Llavors, de forma indirecta, potser podríem veure doncs, que també estan perdent diners en aquest sentit. Per tant, doncs, nosaltres, a través de les corbes horàries que ens envia Som Energia, amb les corbes de generació solar del vostre habitatge, de la vostra coberta, que creiem que és objecte a l'hora del camp solar, creuem aquestes dades i us diem si el kit seleccionat és correcte, o creiem que és correcte, o bé us en recomanem un altre. Aquí, bastant, sobretot, en moltes ocasions us recomanem els optimitzadors d'ombra. Després us explico què vol dir aquests optimitzadors d'ombra. Però els terrats d'aquí a Barcelona, si algú tenen, és que hi ha molts elements arquitectònics, com xemeneies, antenes, dalts, en un munt de coses que provoquen ombres sobre el camp solar, que s'ha d'intentar minimitzar tot això. En el moment que aquest estudi pressupost està enviat, hi ha una altra fase que no apareix aquí, que hauria d'aparèixer, que es diu visita tècnica. Aquí ens posem en contacte amb vosaltres i concertem una visita i us venim a veure. I no només us expliquem el projecte, sinó que fem diferents tasques. La primera normalment és mesurar el quadre elèctric. I no vull dir prendre mesures, sinó vull dir obrir el quadre elèctric i mesurar la tensió i mesurar quina resistència al terra té. És important el terra, és molt important, perquè si algú té l'electricitat és perillosa. I com a tal, la protecció que teniu vosaltres és d'aquesta parella terra. Ens hem trobat amb instal·lacions de vaixells, instal·lacions de compres col·lectives, que els habitatges no tenien preda terra. Per tant, si no té preda terra, no es pot fer una instal·lació, a no ser que l'executem al mateix temps. Passada aquesta visita tècnica, estem a les vostres mans, que ens digueu pel com si voleu tirar endavant o no voleu tirar endavant amb aquest projecte. En el cas que decidiu tirar endavant, se us envia el contracte. El contracte és via Signaturi. Què és Signaturi? Signaturi és una entitat que el que fa és fer un seguiment, diguem-li, vàlid judicialment parlant, en el cas que s'hagi d'aportar o s'hagi d'executar. Llavors, senzillament rebreu un correu electrònic amb el document, que és el contracte de la instal·lació solar, i que podeu firmar, doncs, un cop llegit, podeu firmar des de la tauleta, des del telèfon mòbil, des de l'ordinador, que és on creieu més necessari. I després us enviem la primera factura. Un cop pagada la primera factura, comencem tota la redacció tècnica. El pagament de la primera factura és el 50%. És el 50%. Què inclou aquest 50%? Inclou tota la feina que hem fet fins ara, inclou tota la documentació tècnica que hem de redactar per dimensionar aquesta instal·lació solar, tramitar-la amb l'Ajuntament de Barcelona amb tots els ets i uts que hi ha, patrimonis, a l'urbanisme d'ornitologia, no t'oblidem, hem d'anar a l'urbanisme d'ornitologia per saber si a les nostres cobertes hi ha nius d'aus protegides i hem de posar aquest certificat en aquest projecte. Un cop tenim tot això, venim, us muntem la instal·lació, la configurem, la legalitzem i us enviem tota la documentació de la vostra instal·lació juntament amb l'usuari d'accés a la vostra instal·lació. Un cop tenim tot això, us enviem la segona factura. Aquesta segona factura correspon al 40%. I aquest 40%, un cop pagada, iniciem la legalització de la instal·lació. Tot això ho hem marcat en el contracte. Tot això. Què inclou la legalització? Inclou la sol·licitud de tots els certificats per legalitzar aquesta instal·lació, són el RITS i el RAC, més el butlletí elèctric que fem nosaltres, i un cop tenim aquests certificats, també fem la sol·licitud de les bonificacions fiscals de l'Ajuntament de Barcelona. I aquí vull dir dues coses.
La primera, hi ha dues bonificacions. La primera són els impostos, l'impost de construcció d'instal·lacions i obres, que s'aplica directament quan es demana la comunicació prèvia d'obres. Per tant, aquí ja està aplicat. És un 95% de l'import. La bonificació de l'IBI es demana un cop la instal·lació està legalitzada. Per què? Perquè un dels requeriments és adjuntar els documents de legalització de la instal·lació. Llavors, què vam fer l'any passat? Perquè ens vam trobar més o menys amb aquestes dates, amb instal·lacions que encara no havíem enllestit o no havíem començat pels motius que fossin. Les bonificacions fiscals són vàlides des de l'1 de gener fins al 31 de desembre i a través del 2023. I el 2024 han de sortir unes altres ordenances fiscals que poden incloure o no aquestes bonificacions fiscals. Persones sòcies, que, per famílies que havien contractat la instal·lació del 2023, no volien, des de Vancells i des de Sobrenergia també, que perdessin aquestes bonificacions de l'IBI. I per tant, doncs, el que vam decidir és, encara que no estaven legalitzades ni executades algunes d'elles, sol·licitar aquesta bonificació de l'IBI. Perquè el registre es va fer en el 2023. En la vam jugar, podíem fer dues coses, no fer res i esperar què passava, o fer això. El que va passar és que ens han acceptat la gran majoria, perquè encara falten per arribar algunes, les que ens han arribat estan acceptades. Per tant, el que hem fet és, al cap de 5 o 6 mesos que ens han enviat aquest requeriment, hem adjuntat aquest certificat de legalització i al cap de 3 o 4 mesos més han tingut aquesta bonificació fiscal. Barcelona és molt lenta, repeteixo, paciència. Perquè quan demanem la bonificació fiscal, un dels consultes que rebem molt sovint és tinc la instal·lació legalitzada i la bonificació fiscal de l'IBI sol·licitada i m'ha arribat l'IBI sense que hi hagi aquesta bonificació. És el més normal del món. I a més aquí a Barcelona. Perquè la bonificació, si es sol·licita el 2023 i s'atorga el 2024, no se us aplicarà fins al 2025. Per tant, heu d'esperar el 2025 que se us apliqui. En aquest cas. Si el 2024 n'hi ha i us atorguen dins el 2024, se'ls aplicarà el 2025. I així successivament. Per tant, doncs, és quelcom que se'ls retorna, però també té un procés. Tot això és un procés que té... Paciència. Sí, perdó, la bonificació és l'integralitat de l'IBI, és un percentatge de l'IBI, s'aplica un cop, s'aplica durant una sèrie de quants anys? Sí, és un 50% durant 5 anys. 3 anys, em diu el Mariano. Bueno. 3 anys, perdoneu. 3 anys. 3 anys, perdoneu. Sí, has dit que dels impostos és un 95%, però de què? Sí, quan demanem una publicació prèvia d'obres, la llicència de l'Ajuntament, hi ha dues taxes. Els honoraris de l'Ajuntament, que és la taxa urbanística, que aquesta es paga íntegrament, i l'impost. Però és la taxa d'obres. La taxa d'obres. No hi ha l'impost. L'impost és l'impost d'instal·lacions, construccions i obres. És aquest import el que està bonificat amb el 95%. Això és el primer informe que us enviem, queda molt detallat. I allà podeu veure molt clar quina és la part que està bonificada en aquest sentit. Això és Barcelona. Hospitalet no té res a veure. Hospitalet no té res a veure amb això. Perquè la compra col·lectiva del Camaco 2 és Barcelona i Hospital de Llobregat. Hospitalet de Llobregat no té res a veure això. Senzillament, tirem endavant com qualsevol altre municipi. L'únic que demanen és que el format del projecte sigui com el de Barcelona. Res més, en aquest cas. Sí, perdona, si estàs de lloguer, l'únic que et queda és pactar amb el propietari. No hi ha cap avantatge. És a dir, si el propietari em diu si vol fer un pas, no tinc cap benefici, per jo benefici tindrà el propietari, és així? Perquè l'IBI qui paga l'IBI? Ell. Bueno, llavors, suposo que seria pactar amb el propietari que la rebaixa que té ell de l'IBI... Només em queda això, no puc exigir-li, no puc... No hi ha cap qüestió legal que... No, qüestió legal no, una altra cosa és el dret moral que pugui tenir aquest propietari que digui, tinc aquesta instal·lació solar i per tant ens revaloritza a mi aquest immoble que tinc llogat, per tant tot puc fer de més i de menys en el preu de lloguer. Perquè en algun moment també s'havia dit la possibilitat d'endur-me jo després quan me'n vagi tota la instal·lació, això és... Sí, la instal·lació com es munta també es pot desmuntar.
però no sé si és el seu. No hi ha cent. No sé si és el seu. Endur-se a la instal·lació, clar que te la pots endur, però no és tan fàcil com fer amb una maleta i te l'enduguis, no? És més complicat que això. Sí, la qüestió és pactar amb la propietat. Jo crec que sí. Jo crec que això és el tema que sentim. I després teniu les ajudes carregables, que en aquí us ho podeu baixar absolutament tot. Necessiteu l'estudi pressupost a la intranet, la memòria tècnica a la intranet, el certificat de legalització a la intranet. Ho tenim absolutament tot en allà. I és més, si ens voleu enviar algun arxiu, ho podeu fer a través de la intranet també. Per tant, jo us demanaria que dins de les vostres possibilitats ens escriviu i ens comuniquem sempre per internet. I el telèfon i el correu electrònic sempre serà benvinguts, està clar, en aquest sentit. Si parlem una mica dels kits, que crec que és important també parlar dels kits, no sé com anem de temps, ben bé, no? Sí. Si parlem dels kits, els tenim diferenciats en dos, un que són tensions monofàsiques i un altre que són tensions trifàsiques. En tensions monofàsiques no es veu molt bé, estem parlant que tenim des de la monofàsica reduïda fins a la monofàsica màxima, que hi ha un nombre de panells que van des dels 6 panells fins als 16 o 18 panells, ara no recordo directament si eren 16 o 18. I a partir d'aquí van en relació amb les potències nominals dels inversors, des de 2 kW fins a 6 kW de potència nominal en monofàsic i en trifàsic des de 3 kW fins a 6 kW de potència nominal. En tema de panells, treballem amb l'empresa alemana de Rec Solar. Rec Solar és una empresa europea, fabrica a Singapur i té diferents avantatges que a nosaltres ens ha agradat i ens ha agradat molt treballar amb ells. El primer de tot és que és considerat un mòdul, un panell fotovoltaic d'alta eficiència. Estem parlant d'una eficiència de més del 21%. Perquè tots aquells mòduls d'aquells panells que estan per sobre del 20% i es consideren com a alta eficiència. El segon és que, merament estètica, té el marc negre, per tant, doncs, sobre qualsevol coberta, és més elegant un marc de color negre que no pas un marc de color plata. És a més, les estructures que posem al final de cada carril hi porta un tap de color negre que amaga lleugerament la grapa de subjecció d'aquest panell. Per tant, tot queda una mica integrat com de color negre en aquest sentit. La cèl·lula fotovoltaica és partida. Què vol dir que sigui partida? És conegut que aquell panell fotovoltaic que li toqui ombra li baixa el seu rendiment. Van començar amb els policristal·lins, després van venir els policristal·lins i ara estem als half-cell, a la cèl·lula partida. Està demostrat que dividint aquesta cèl·lula es minimitza de forma considerable el baix rendiment per efecte d'ombres. Això no vol dir que els elimini, sinó que els minimitza en aquest sentit. Un altre tema molt important, i ara són coses més tècniques que ens agrada molt treballar amb aquest tema de panell, i és els connectors. Aquests panells, al final, tenen dos cables que surten, el positiu i el negatiu, que és com va el corrent continu. Però tenen uns connectors que es diuen Stalding. Són els únics connectors homologats en les seves connexions com a MC4. Si hem llegit una mica la fotovoltaica, segurament ens sona el connector MC4. Però parlar de MC4, és com parlar de placa de pladur. No només hi ha pladur, hi ha Saint-Gobain, hi ha pladur pròpiament dita, hi ha diferents plaques, però la marca original és pladur. En MC4 és exactament igual. L'original és Staudlin, i per tant, com aquests, ofereixen garanties tant mecànica com de producció a 25 anys. Nosaltres som instal·ladors homologats per Rec Solar i per tant podem oferir els 25 anys de garantia mecànica d'aquest panell solar. Els instal·ladors que són homologats són 20 anys. Tots parlem de garantia dels 25 anys i què passarà d'aquí 25 anys? Mira, no ho sé. No sé què passarà d'aquí 25 anys, perquè al final això pot acabar sent una paradoxa. Hi ha panells solars fotovoltaics que estan oferint ara mateix 40 anys de garantia mecànica, que com a màrqueting és molt important i com a tal s'ofereixen segurament doncs, que funciona i que és com a tal. Però si ens posem a pensar una miqueta, d'aquí 40 anys, si jo demostro que un panell solar fotovoltaic doncs, està malmès mecànicament perquè no ha rebut cap tipus d'impacte i per tant és objecte a la seva substitució,
ja em garanteix a mi que d'aquí 40 anys podré portar el mateix panell. No hi ha ningú, per tant segurament s'acabarà doncs, pagant el panell fotovoltaic i intenta arreglar-lo com pugui. En tot cas, són 25 anys de producció i de garantia mecànica. Tots parlem del 25 anys de garantia, però ningú té un certificat homologat com a tal. Nosaltres, quan acabem la instal·lació, tenim els números de sèrie dels mòduls i dels panells que usem instal·lats a cada vostre. Amb aquests panells, nosaltres demanem un certificat directament cap a Rec Solar. I se us envia a vosaltres directament, des de Rec Solar, un certificat de 25 anys de garanties amb els números de sèrie que teniu a cada vostre. Per tant, ja és un document que pot servir en el cas hipotètic de fer un servei. Treballem amb... Ah, i un altre tema molt important també. Un altre tema molt important de Rec Solar és que té l'espessor del panell fotovoltaic és de 30 mm. Normalment parlem de 33, 34, 35, és de 30 mm. Clar, amb panells que fan 1,9 per 1,10 d'ample, pot tenir doncs, que sigui molt esbelt davant del vent. Rec Solar el que ha fet és a la part de darrere li posa els reforços, no d'ara, sinó de sempre. Això que aconsegueix? Aconsegueix fer 30 mm d'espessor de panell i a més minimitza i gairebé evita microfissures per vent en el cas que siguin en cobertes planes, per exemple. Quina mida has dit el panell? Aquest de 410 fa 1,899 d'alçada i d'amplada 1,040 i escaig. Més o menys, aproximadament. En tema d'inversors treballem amb Huawei. Huawei és una marca coneguda, és una marca solvent, és una potència mundial i el que ha aconseguit és el que pocs inversors van poder fer fa uns anys. Va ser un dels primers que va treure un inversor híbrid. Què vol dir inversor híbrid? Vol dir que hi podem connectar una bateria en qualsevol moment, aprofitant tot el que tenim existent i sense fer cap tipus de modificació, només afegint aquesta bateria. A més, hi ha una cosa molt important i se'n diuen trackers. Què és un tracker? És un grup de panells de mòduls. Al final, si tenim un habitatge que està mirant est-oest i necessitem posar 10 panells solars, d'acord? En un faldó d'una coberta, segurament no hi cabran 10 i els hauré de dividir. Llavors, un tracker és un cervellet que tenim al sol i el que fa és optimitzar al màxim la producció solar independentment d'on miri aquest camp solar. Llavors, els inversors actuals, sobretot aquest de Huawei de 2 kW, que és una potència petita, ja ve amb aquest dos trackers. Per tant, vol dir que és molt polifacètic, és molt dinàmic. Podem fer diferents configuracions de camps solars per optimitzar la producció a casa vostra, en aquest sentit. Es connecta per internet majoritàriament via Wi-Fi. Hi ha l'opció de poder connectar via cablejat, posant una antena, que és el dongle, que és el que apareix, i el power sensor, que també el podem afegir si voleu, que és el que llegeix el consum. Llavors, els kits que veieu són a mi va inclòs i va des dels 5.000 i escaig, el més petit, que és de 6 panells, fins als 10.200 i va inclòs el que seria un fàcil màxim. I en tripàs... Si no, quan, si voleu, us demaneu la presentació i l'enviem per PDF per que tingueu una visió millor. I en tema de trifàsics, el nombre de panells canvia, no canvia. Vale, aquí és el millor. Si no estem parlant de 6 panells amb una producció anual d'uns 3.200 kWh per un consum elèctric aproximat d'aquest consum d'hora i vindria a tenir doncs, aquest preu de 5.110 a 36 euros. En els trifàsics estem parlant amb el mateix panell, estem parlant amb la mateixa estructura. No hem parlat gaire de l'estructura treballem amb una empresa belga que es diu Van der Valk. És una empresa europea reconeguda, d'una 15 anys de garantia de la seva estructura. I com a tal hi ha una cosa que crec que és molt important, que ens agrada molt a nosaltres i que potser vosaltres, els usuaris finals, no veieu. I és, torno a repetir, la famosa presa a terra. Al final se'n diu continuïtat. És a dir,
tot equip de generació o tot equip productor d'energia ha d'estar preservat. Llavors, el que tenim és que tots sabem que el metall condueix l'electricitat, però si és anoditzat, de forma directa, no hi ha conducció d'electricitat, sinó que s'ha de perforar. I el que no volem és perforar els panells solars en el seu marc, perquè si perforem els panells solars, és probable que perdem aquesta garantia mecànica. Llavors, el que ofereix Van der Waal és, té una grapa que a dins porta com un ferret que el que fa és, a l'apretar-la per fixar el panell sobre l'estructura, rasca aquesta anodització i per tant ja fa el contacte, ja fa la continuïtat. Vol dir que sense foradar els marcs o aprofitar els foradets petits que tenen els marcs de tots els panells, ja estem donant continuïtat a tot el camp solar. Per tant, és una millora que també tenim directament sobre aquesta estructura, en aquest cas, juntament amb els taps que us comentava abans. I el tema de trifàsics, posem un número de panells, que van amb els inversors trifàsics, amb les mateixes característiques i tecnologia que us parlava del tema dels monofàsics. I també us vull comentar que aquí veieu el número de panells. No us agobieu amb el número de panells. Si al final vosaltres necessiteu 8 panells amb un trifàsic, no us en posarem 10 perquè el kit diu que són 10, sinó que en posarem 8 o posarem 6 o posareu el que necessitem. Els kits, els finals, són els que inicialment comencem, però després els podem adaptar. Els podem adaptar i abans de signar el contracte tindreu un pressupost desglossat per veure què és el que costa cada cosa, perquè podeu prendre una decisió. Si ens n'anem ja als addicionals, que és a l'altre. Aquí. Què és el que tenim aquí? Aquí tenim el power sensor, que és el que mesura el consum, tant en monofàsic o en trifàsic. El podeu instal·lar ara o el podeu instal·lar el dia de març. És quelcom que són unes dades que ens donen, el tema del consum, el tema del consum, el tema de la pedagogia, i és quelcom que us ofereix prendre algun tipus de decisió final. El tema monofàsic i trifàsic. L'optimitzador d'ombres. L'optimitzador d'ombres, què és el que fa? Per llei d'electricitat, anem a fer el paral·lelisme d'un comandament a distància d'un televisor que té dos piles, dues bateries, dues piles. Si posem una vella i una nova, què ens passarà? Ens passarà que la nova copiarà la tensió i la capacitat de la vella. I per tant el que farà és durar menys, perquè estan connectades en sèrie. Amb els panells solars passa exactament el mateix. Si connectem més d'un panell en sèrie, i un té ombra, o els dius que sigui, una xamanella, una antena, un ampit, que sigui, provocarà que la resta de mòduls fotovoltaics baixin al seu repetidor, en la seva totalitat. Per un que té ombra, la resta també té repetidors. Els optimitzadors d'ombres minimitzen i rebaixen molt i augmenten aquest baix rendiment d'ombres. Perquè què és el que fa? L'inversor detecta aquest optimitzador d'ombres, l'aïlla de forma electrònica, d'acord? L'aïlla d'aquesta sèrie i el tracta de forma individual. De manera que aquest treballarà 30 volts, però la resta poden seguir treballant a 40 volts, si és així. I si en necessita un per panell o un per instal·lació? És un per cada panell que sigui objecte de cuidar, perquè té ombres. Llavors, quan nosaltres enviem el preinforme, moltes vegades diem, creiem que aquests panells necessiten optimitzadors d'ombra. Quan venim allà, prenem mides. I quan arribem al despatx, ho posem a dintre l'AutoCAD, fem el polígon d'ombres i us acabem confirmant si és recomanable o no és recomanable. I al final és decisió vostra si al final no vull incloure o no vull incloure. Heu de saber que a dins de l'estomata dels equips sempre portem optimitzadors d'ombra. Per tant, doncs, si no el volem posar o el podem posar, a l'últim moment podem decidir-ho, en aquest cas. Aquí baix tenim les bateries. Les bateries són formats de mòduls de 5 kWh,
fins a torres de 15 kWh que vindrien a ser 3 mòduls. I en paral·lel podem posar-ne fins a 20, cosa que no és el cas. Però estem parlant que de 5 kWh són uns 4.800, 8.100 de 10 i 11.400 de 15 kWh. Són preus alts, són preus que el litis la pot voler. Llavors, és una inversió que al final el retorn al temps, el temps en menys de 10 anys, 10 i escaig, depenent del rendiment de l'instal·lació, que t'augmenta aquesta quota d'autoconsum i et permet ser més autàrquic a casa vostra amb aquestes famílies. Al de la dreta estem parlant del backup box. Aquest backup, sembla que hi havia un company, però que no hi és, que parlava sobre això, que és precisament doncs, si se'n va l'electricitat, aquest permet commutar i donar electricitat a un circuit. El meu consell, no us agobieu amb això. Si a la zona que esteu a Barcelona no hi ha tant de corrent o són inferiors a 2 o 3 talls a l'any, no us mereix la pena posar aquest aparell. No us val la pena, perquè realment tampoc en traureu un profit molt elevat d'això. Perquè no només necessiteu això, sinó també necessiteu una bateria. Per tant, s'ha de tenir molt clar que necessitem doncs, aquest aparell. A baix tenim l'antena per si volem connectar via cable a l'inversor. I després aquí tenim el wallbox, que és el carregador de vehicle elèctric, que aquest el vam posar aquí perquè estava allà que aparegués el carregador de vehicle elèctric de Huawei. I ha aparegut aquí al mig, Pitos i Valdemoros. Llavors, en el cas hipotètic que algú volgués un carregador de vehicle elèctric, també se li oferirà treballar amb Huawei. Per què? Perquè mentre el Volvo, que és el que hi havia, el que funciona correctament i permet derivats cadents cap al cotxe, necessita un altre meter que pugui fer això, amb el de Huawei no és necessari, perquè ja el té el de Huawei. I per tant, la càrrega del vehicle elèctric, aquests excedents i la configuració es veu tot centralitzada i individualitzada en un mateix monitorat. És més pràctic i més senzill per l'usuari final, que no pas tenir dues aplicacions per anar veient entre una i l'altra, en aquest sentit. Hi ha dues versions, tant monofàsic com trifàsic. Tot carregador vehicle elèctric, sense excepció, s'ha de legalitzar. Tot. Per tant, s'ha de fer una guàrdia tècnica i s'ha de presentar el certificat RITSIC amb el seu guia elèctric. En els preus, tot això està inclòs. Tot això està inclòs. Per tant, doncs, tindrem un compte també això. I no sé si quedava alguna més de dispositiva. Passem a la següent. Això que parlàvem de l'intranet, això de l'intranet. Els tràmits administratius, des del que us he comentat abans sobre el tema de certificació. Tema de les subvencions, ja ho parlem. Tema de les subvencions. Estan obertes fins al 31 de desembre, però els fons estan esgotats. No d'ara, sinó de fa molt de temps. Molt de temps, no és veritat. Sí que és veritat que ara ha sortit una notícia que diu que hi ha una venda d'Europa que sembla que dona 50 milions o 600 milions d'euros a repartir tot el país, o sigui que a Catalunya acabaran caient 30 o 35 milions. Jugat a la lloc, d'acord? El que us vinc a dir és que a dins el portal d'ICAE, que és l'òrgan regulador administratiu i públic que administra aquestes subvencions, hi ha l'estat del pressupost. Podeu estar dins, podeu veure, el pressupost actual sense aquesta venda era de 74 milions d'euros o 100 milions d'euros. Hi han demanats més de 200. Per tant, encara que tingui aquesta venda, doncs farem les sol·licituds noves, perquè les farem, dius que puguin passar, jo què sé. Però no hi compteu amb aquestes subvencions. No hi compteu. I no sé si queda alguna cosa més. Anem endavant. El procés d'instal·lació, us diré molt ràpid, normalment són 2 dies, si hi ha algun cable que no ens passa, si hi ha algun problema logístic o algun problema tècnic, poden allargar-se fins a 3, d'acord? Ve un equip d'instal·ladors, normalment són de 3 persones, hi ha el cap d'equip, hi ha l'instal·lador i hi ha el PO, per dir-ho d'aquesta manera. I el que fem és dividir-ho. Dues persones per una coberta, comencen a executar el camp solar, perforem les teules, els perforem a la part de dalt. Un cop estan perforades les teules, li posem el cargol de doble rosca i l'impermeabilitzem.
però de tenir en compte que per sobre aquest forat hi passa el panell solar. Però és que a més a més aquest forat està fet a la teula de sobre, mai al riu. Per tant, és molt poc probable o quasi impossible que entri aigua allà, perquè ja a sobre no hi plou. Executada l'estructura, muntem el cablejat de corrent continu i el fem arribar fins a l'estat inversor. El més normal és que, quan venim a visita tècnica, intentem definir per on passarà aquest cablejat. La majoria de vegades és superficial, la majoria de vegades. No recomano fer-ho passar per dins la instal·lació elèctrica de la casa. Jo a casa meva no voldria tensió de 600 o 700 volts en continu per dins dels nostres cotxes elèctrics. Sé que és estètica i sé que és un consell no li agrada, però hem de buscar per passar-ho per un cantó que sigui estètic, que sigui visible i que sigui pràctic. Per això hi ha la vida tècnica i ho farem. El cablejat de corrent altern sí que intentem passar-lo per dins de la instal·lació elèctrica. I dic intentar perquè depèn de com és la instal·lació, podem trobar que els passos d'aquests tubs estan obturats i que no hi ha pas. A partir d'aquí tenim dues opcions. O busquem un palètic amb una regata per posar aquest tub, que és una cosa molt endavant, o amb una canaleta petita, però superficial, i que no es vegi gaire en aquest cas. Muntem l'inversor, el configurem, el posem en marxa i us expliquem el que ha funcionat. Un cop hem acabat, us enviem aquests números de sèrie en aquest certificat de Rexolar que us hem comentat. Us envien també el manual d'ús, que us ho comentat a l'inici. Aquest manual d'ús és tractat per nosaltres, tots els dubtes que pugueu arribar a tenir, i si n'hi ha nous, anem actualitzant directament. Us envien també l'acte de recepció, és un acte que forma, marca la data final d'instal·lació i per tant comencen a comptar aquestes garanties, i us envien també l'usuari perquè pugueu accedir a Huawei. Vencells, dins de la seva web, també té un canal de YouTube. Té un canal de YouTube i un dels vídeos és com descarregar-se aquesta aplicació. Perquè ens hem trobat doncs, que hi havia gent que tenia problemes per descarregar-se aquesta aplicació. Doncs hem fet un vídeo. Hem agafat una tauleta, hem gravat la pantalla i hem ensenyat com es descarrega aquesta aplicació. Allà us ho podeu derivar directament. Us podeu trucar, però poca cosa podrem fer nosaltres des del despatx. Us podrem ajudar a indicar, però al final és baixar-se l'aplicació i entrar amb les credencials que us envia Huawei directament. I un cop teniu això, us enviem la segona factura i comencem amb el temps. En el cas de cobertes planes, també feu el taladro? O feu... Clar, cobertes planes. La norma general és que no forarem les cobertes planes que donen directament a habitatges. És a dir, una coberta plana aquí dalt, que això no menjador per dir alguna cosa, no forada. A on foradem? Moltes vegades amb cobertes planes. Amb badalots. Amb Badalot d'Esca. Hi ha un edifici polifamiliar que està en els àtics, tinc l'escala, arribo dalt, surto a la terrassa i tinc el Badalot, la porta de sortida. Doncs, normalment no posem els contrapesos de formigó sobre aquests Badalots, perquè són estructures, doncs, no us diré precàries, no us diré precàries, però sí que us diré que posar-hi un sobrepès de 60 quilos sobre aquest Badalot, doncs, jo vull dormir una mica tranquil. Doncs allà posem les estructures metàl·liques i aquí sí que foradem aquí. Aquí sí que foradem i acabem impermeabilitzant. A la resta de llocs, depèn de la configuració. Hi ha unes estructures que són blocs de formigó inclinats, que es diuen solar blocs, i que per tant doncs una grua els elevem i només recolzem sobre la coberta. Hi ha estructures metàl·liques que permeten portar uns contrapesos i per tant foradem el contrapès. No? I hi ha altres estructures que fan una parrilla general que està inclinada, que també la fem, per tant, depèn una mica de la situació i depèn una mica també del que vulgui l'usuari final. Ens hem trobat moltes vegades que hem arribat, la família ens diu, jo vull aquesta estructura, i la vull doncs, perquè crec que és la millor, perquè és la que necessito, que és la que hi ha, i expliquem els pros i contres que poden haver entre una i l'altra, i al final s'acaba doncs, decidint. Però el que vinc a dir-vos és que els kits marcats és una orientació que normalment al final sempre acabem amb 6, 8, 10, 11. Però si al final necessiteu 4 panells, seran 4 panells. Si necessiteu 9, seran 9.
anem a treballar, anem a mirar tot això dins de l'Ajuntament. Una pregunta. Això, amb una comunitat de veïns, per exemple, nosaltres som dos escales i som en total 40 veïns, això es pot muntar per tanta gent? Com... Aquí crec que hem de sortir de la compra col·lectiva. Hem de? Hem de sortir de la compra col·lectiva. Ah, vale. Perquè llavors estem parlant d'una compartida. Vale. Allà, vale, llavors, és una tipologia d'autoconsum que ja han fet aquí a Barcelona i que ja han fet en diferents altres municipis i que el que fa és, el que genera aquest camp solar es reparteix per percentatges a diferents veïns que hi ha a baix. Però això ho hem de tractar fora de la compra col·lectiva perquè les compres col·lectives estan preparades per individuals, per individuals, per residencials. Amb una finca de hi ha diversos veïns, si només vol un veí la solució dels panets per l'autoconsum, ho pot fer o no? Sí, però ho demana permís a la comunitat. Això ho imagino, però sí, sí, sí. Si sobre aquest sostre és un terrat on estenem la roba, no hi ha problema. Però el problema ja és que no es pot fer, no, suposo. No, a veure, si al final la comunitat decideix doncs, que prescindeix d'aquella zona per fer la roba, doncs sí, tècnicament es pot fer. Hem de validar i hem de mirar la viabilitat d'aquest projecte davant de les possibles ombres que pugui arribar a tenir. Però l'Ajuntament no posa cap pega de que, no sé, que hagin plaques només per un veí, en aquest cas amb una escala de 17 veïns? No, en absolut. Per què no hauria de posar? No, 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 sempre i quan responem a les dues premisses de la llei d'urbanisme, no? Que si es coplarà el camp solar, ha de ser coplarà, ha de ser paral·lel a aquesta pendent, i si és una coberta plana, la part superior del panell fotovoltaic i el terra ha d'estar com a màxim a un metre de separació. Si fem això, no tenim problemes. Si sortim d'aquestes dues premisses, ja no és un comunicat immediat, és una llicència d'obres. I per tant, hem d'esperar que l'Ajuntament validi aquesta solució. Perquè en 3,5 quilowatts, quantes plaques són? No, 3,6 quilowatts potser estem parlant del voltant d'entre 8 i 9 panells, aproximadament. Entre 7 i 8 panells, però aquests 3,5 kW, no sé si és perquè m'ho esteu dient per potència contractada. Sí. Va, no, és un error. És a dir, el que hem de mirar és el consum anual que tenim. Perquè al final podem tenir 3,5 kW, però potser necessitem només un kW i mig, perquè és el que generem. No és el mateix el màxim que pugui arribar que no pas tenir una bombeta de 100 watts engegada 24 hores al dia, 365 dies a l'any. Que el consum és molt gran, però només tinc un kW de potència contractada. Quant és el que vull dir? Per tant, hem de mirar el consum anual que tenim en aquesta casa. Però si jo enciendo el horno que és 3 kW, necessito totes les plaques, no? Bueno, depende un poco de lo que has instalado, depende un poco de lo que estés generando. Claro, claro. Pero quiero decir, si no, si pongo 5 plaques y entonces tengo una potencia de 2 kW. Entonces, utilizando mi horno, sí o sí, tendré que utilizar la red. Claro, pero ¿el horno que te va a durar? ¿Dos horas? ¿Dos horas y media? ¿O te va a durar más? Vale. ¿O te va a durar más? ¿Qué hacemos con el resto del tiempo? ¿No? ¿Qué hacemos con el resto del tiempo? Tienes una energía excedentaria que posiblemente sea mucho superior a lo que necesitas. Entonces, no tan importante es alcanzar la potencia máxima de un electrodoméstico, sino reducir el consumo anual que tengo. Y si ello consiste, o conlleva, mejor dicho, que cuando enciendo el horno tengo que comprar energía en la red, no pasa nada, lo compramos, porque al final son consumos muy puntuales que tenemos a lo largo del día. ¿No? Imaginamos esta curva, ¿no? Esta curva de que tenemos 800, vamos a poner un plano de 800, llega a la 1 del mediodía, ponemos el horno, ¡pum! Falta 3.000. Está a 1 hora y media y luego bajo 800 otra vez. Pero si tengo 3 kW instalado, a la que empieza, ya ha subido a 3 kW a lo largo de la mañana. Subido a 3 kW. Que hasta llegar a la 1, ¿qué hago con todo esto? Lo mando a la calle. Se va a la red, ¿no? Se va a la red, tenemos el flux solar, tenemos el tema de la compensación simplificada, pero tampoco tenemos que olvidarnos de no sobredimensionar en exceso las instalaciones solares. Entonces, el hecho de que tengas un horno que funciona a 3 kW no quiere decir que necesites 3 kW para poder sufragar esa potencia, sino que tenemos que ver
qué energía conllevan esos 3 kilovatios a lo largo de un año. Y a partir de aquí, buscar la solución para que tú al final veas cómo se reduce tu factura. En este caso, al final lo que queremos, lo que quieren es que en la factura de electricidad se pague menos. Eso es lo que queremos. Pero se pague menos sin perder dinero. Porque se puede perder dinero en casos de extremos, en estos casos. Entonces tenemos que vigilar con todo esto. Y es muy fácil, ¿eh? Porque realmente hemos visto a lo largo de esos años instalaciones muy sobredimensionadas, con clientes muy contentos, porque tienen facturas prácticamente cero. Claro, no saben de que están perdiendo dinero por detrás, en este caso. Y eso es lo que tenemos que vigilar. Que con las baterías virtuales o el flux solar, todo eso ha ayudado. Todo eso ha ayudado a que no se pierda tanto dinero en esos casos. Pero en caso de extremos puede llegar a ocurrir. Llavors, una pregunta és l'experiència que tingueu. Tenim un edifici aquí a l'Eixample, sense cap ombra, tret de les torretes, els aires condicionats, vull dir que és l'edifici més alt. I em van fer un estudi de la Unió d'Ajuntament i m'han dit que allò no, que no era rendible posar una instal·lació fotovoltaica allà. Jo dic que un edifici amb 10 veïns, un terrat pla, si allò no és rendible, aquí li pot ser rendible, a Barcelona, perquè no hi ha cobertes així. Havien de veure per què no és rendible i quin tipus d'estudi van fer. Bueno, quan no hi era rendible amb ell. No, no sé, potser sí, però haurem de veure això que és, perquè al final sí que hi ha instal·lacions o persones sòcies que estan, que s'han inscrit i que li hem recordat que no faci aquesta instal·lació. Que no la faci perquè el rendiment ha sigut molt baix. Es recordo un cas, precisament, d'uns baixos. No recordo el districte, no recordo, però que volia instal·lar i vivir als baixos en un edifici que tenia 8 plantes d'alçada, però que davant tenia 8 més, i a l'altre tenia 8 més, per tant, aquella planta solar es tenia en ordre el 80% del dia. Aquí la cosa que nosaltres estem els més alts de tota la mansana, llavors ja dic, bueno, però ja no entenc res. Però llavors no entenc perquè no rendim. Ja us escriuré. El què, perdona? Que ja us escriuré. Ah, sí, que acabarem abans. I ens ho mirem, això ho podem mirar al camp, si no cap tipus de problema. Doncs que dos no ho han de fer. Em sembla que ho mirem també, no? El procés d'instal·lació que ja m'ho explicat. El post d'instal·lació que també m'ho explicat, que és una altra cosa, això que us enviem. Això, moltes gràcies. Té sentit que una comunitat de veïns es plantegi això només per donar servei a els serveis comuns, l'ascensor i el llum de l'escala? En aquest cas sí que dic que normalment no és rendible. Et dic que normalment no és rendible perquè els consums d'una zona comuns són molt baixos. Són molt baixos, a no ser que aquestes zones comuns inclogui un pàrquing en què hi hagi l'extracció de l'ampliació, hi hagi l'alarma, hi hagi la porta, etc. Però si és una comunitat de propietaris sense pàrquing, amb un ascensor, il·luminació i l'interfon, normalment no surt a compte. Per què? Perquè hi ha molt d'excedent. I normalment són trifàsiques. Per tant, amb trifàsic o treballes amb EnPhase, que són microinversors que et permet treballar de manera molt més individual, o has de buscar un número mínim de panells que són 6. Que són 6. I amb aquests 6 potser tens un 90% d'excedent. I això et fa que la rendibilitat econòmica, sempre a part, eficient, tot el que vulguis, però rendibilitat econòmica no sigui atractiva en aquest cas. Una altra pregunta, Roger. Quin manteniment té una instal·lació o una família? És a dir, cada any s'ha de fer alguna cosa, cada 5 anys s'ha de fer alguna cosa, què va rebre d'alguna cosa? Sí que ens hem trobat en ajuntaments que quan demanen les bonificacions de l'IBI, demanen un contracte de manteniment, perquè venen contagiats, perdó l'expressió, venen contagiats de la solar tèrmica. Perquè la solar tèrmica necessita la rita, i la rita és generar aigua calenta, i la joneda, i per tant, contractar el manteniment. En electricitat no és obligat, fins a 50 kW d'habitatge, i a partir de 100 kW obrir una corrència, per tant, doncs, no és obligat tenir contracte de manteniment. Ara bé, quina és la principal actuació en un manteniment d'una zona fotovoltaica? I és que els panells estiguin nets. Per tant, abans, el 2012, el 2013, netejàvem quan plovia. Però és que ara no plou, i quan plou fang.
Per tant, quan plou, els panells queden bruts. Llavors, aquests contractes de manteniment també els podem arribar a oferir al final de tot plegat. Hi ha, doncs, tres tipologies, però així tres packs, només així, tindria a ser, doncs, el primer que hauria de ser com uns informes energètics, que és per explicar com està funcionant la teva instal·lació, que tingui l'última versió de fer actualitzat, que els panells siguin correctes, que les tensions que t'arriben siguin les adequades. L'altre seria aquests dos informes energètics més una visita in situ, doncs, per fer mesures in situ. I la tercera és tot això més una neteja del camp solar. Per tant, jo diria el més important és la neteja del camp solar. Perquè al final també hem de dir que quan configurem els inversors, quan veiem algun inversor, doncs, que en una zona pot ser complexa, i quan dic complexa vol dir un trifàsic 230, per exemple, un trifàsic 230, o un bifàsic, són dues fàsics de 125, configurem els inversors perquè ens enviïn correus electrònics i ens parlin i ens diguin si tenen problemes. Llavors, quan tenen un problema, ens envien un correu electrònic i ens diuen què és el que els hi passa. I moltes vegades fem actuacions en els vostres inversors a distància que no us enteneu. Que no us enteneu, però és gràcies a això. És gràcies, doncs, a poder continuar aquest tema. Per tant, que estigui actualitzat, les actualitzacions són automàtiques i que els panells estiguin nets. Aquestes serien les dues principals coses. Si pot caminar per sobre els panells? No, mai. Mai. Si la neteja és amb mànecs llargs? O... Bueno, hi ha aparells, hi ha estris per poder, doncs, treballar sobre les pèrtigues de fibra de carboni, que arriben a 18, 19, 20 metres de longitud, per fer-ho. Però tots hem vist, o segurament potser més d'una vist, vídeos que corren per internet de gent caminant per sobre panells solars fotovoltaics. I si entrem al LinkedIn, qui més qui menys es foten pans al cap. Perquè hi he vist autèntiques barbaritats. De que m'he deixat una grapa, o la grapa no surt bé, però escolta, em poso als peus una planxa de pòrex, com si fos una raqueta de neu, i camino per sobre els panells. El panell, visualment, no li passarà res, perquè hi ha un material que evita que es trenqui, però estem microfissurant aquestes cèl·lules fotovoltaiques. I aquestes microfissures poden portar un punt calent que, en l'extrem de tot, pot comportar un incendi. Per tant, doncs, mai. I si algú fa, tira-li les orelles.